A la primavera de 1968, les idees que associem a aquesta estació de l'any, frescor, renovació, esplendor, joventut, varen tenir especial transcendència. Aquell maig, a París, els estudiants varen sortir al carrer, no només per celebrar el fi d'un llarg hivern, sinó disposats a rompre amb el vell ordre establert. Mentre, en l'Espanya de l'època, es lluitava contra el règim franquista. Avui, 50 anys després d'aquell mes que va canviar el món i que va il·luminar els principals moviments socials del nostre temps, el feminisme, l'antibel·licisme, l'ecologisme o l'alliberament sexual, els carrers són escenari de nombroses reivindicacions i l'origen de moviments ciutadans globals. Eren a París, Alain Bocage, osteòpata francès establert a Palma, recorda aquells dies d'estudiant a París amb alegria. Alain ha continuat sent crític amb el sistema. Maria Àngels Roque, directora de Cultura i Societat Civil de l'Institut Europeu del Mediterrani, ubicat a Barcelona, és especialista en moviments feministes del nord d'Àfrica, casada amb Baltasar Porcel, i la seva relació amb Mallorca és permanent. Damià Socias, capellà obrer, ja jubilat, viu a Natzaret, un dels barris més pobres de València, evoca aquells dies de maig com un gran laboratori d'idees. Imagínate, se ha cambiado la France, ¿eh? Mira esto. Mont Saint-Michel incluso ha cambiado mucho, ¿eh? A ver. Bueno, mira. Bocage Cano. Bueno, este pone 74, pero la edición es del 71. ¿Ok? Y esto enseña por parte de Francia. A ver, vamos a ver. O sea, era un famoso restaurante de París en la época justamente. Esto era parte de la Costa Azul, que no vale mucho la pena aquí. Bueno, voy aquí, a la Plaza de la Sorbonne, donde estoy yo. ¿Eh? El señor Pasteur. Bueno, esto está justo debajo de la estatua de la Sorbonne, ¿no? Que ya no veo bien, pero en fin. Y estaba ahí acompañado de una amiga de Córcega, ¿no? Supongo que ahí estábamos parados porque debía estar los CRS al lado y estábamos parados. Tanto estábamos ahí como en la plaza del Odeón, del teatro. El teatro del Odeón es igual, fue invadido y ahí hubo todos los intelectuales que hicieron la manifestación. Se paró el teatro y ahí ya había cada día manifestaciones. Yo me voy a criar a Lluc. Después el noviciado en sus frares, en sus misioneros fracos, que serían de Lluc, de Mallorca. Y quan acabava, ja havia acabat filosofia i quasi la teologia, vaig anar a Roma a continuar estudiant. Quan estallé el maig del 68, perquè fue en marzo, jo todavía estava en la mili. M'havia acabat el preuniversitari, però m'havia quedat el grec, que es veu que no portava prou de xonses. I llavors em va fer com molta ràbia, perquè vaig pensar, ostres, i ara tinc que estar tot un any, que alhora tampoc puc anar entrar a fer a la universitat. I llavors vaig pensar també, dic, me n'aniré a París. I vaig anar a París a estudiar, però que era més bé tot el que tenia que veure amb descobrir més el món, de veure la teologia que se predicava en la vida normal i corrent, en la societat i tot això. Jo també tenia amistats que te deien, escolta'm, però és això de París. I jo vaig dir, sí, és veritat. A més, jo als meus pares els hi puc dir d'anar a fer sociologia o antropologia, que a Barcelona, a la universitat, a Espanya, no existia llavors.
en el campamento estaban los CRS. ¿Sabes qué son los CRS? La Compañía Republicana de Seguridad, es decir, lo que tenéis aquí, ¿cómo se llaman? No la Guardia Civil, no sé, en fin, una cosa parecida. Y se alojaban en mi campamento. Y yo entonces cada día iba con los camiones de CRS a París, bajaban, que no lo sabía en la época, en la Porte d'Orléans hay unos parkings impresionantes, subterráneos, que no conocía. Me bajaban ahí y yo salía, me iba a mi hospital, donde tenía mis cosas, porque era, tenía siempre ¿cómo se llama?, el vestuario. Me cambiaba ahí y después me iba a la manifestación. Evidentment no hi havia classes, però les classes eren això, era estar, era que anava i llavors un te feia un míting, l'altre te feia un recital de poesia, l'altre cantava. Era més que res un canvi de mentalitat. De fet, moltes coses que després, que no en aquell moment, però el tema de les dones, el tema del feminisme, el tema, doncs, inclús dels homosexuals, moltes coses, el tema també, doncs, d'aquesta mena de cosa de no respectar la jerarquia només perquè és la jerarquia, perquè sóc jo, perquè ho dic jo i ja està. Doncs això era, sí, jo crec que sí, que era realment un canvi de mentalitat, un canvi de diguéssim, de que se volia canviar, diguéssim, aquesta civilització que estava com encorsetada. Després de la guerra hi ha un baby boom, serà una entrada massiva a l'ensenyament, no només a l'ensenyament primari, sinó a l'ensenyament mitjà, i per primera vegada hi haurà una entrada a la segona meitat dels 60 massiva a la universitat. La universitat antiga, ultraelitista, molt autoritària, molt rígida, amb aquells grans professors amb autoritat, en tots els seus sistemes d'ensenyament, tot això rebentarà. Han viscut ja en la societat de consum, però la qüestionaran, sobretot hi ha uns elements que posaran de relleu, que és la democràcia però participativa i l'autonomia. Veníem de Franco. I en Franco, en el nostre temps, a Lluc, per exemple, venia i l'aplaudíem i sortíem en el xapa, el diu-lo i tot el rotllo, no? I allà això ja me va canviar un poc, però quan ja va arribar el maig, un poc abans, va explotar allò. I jo com ho deia, vaja, a un lloc on hi ha democràcia, mira't el que està passant. I bueno, era com una festa, jo ho vivia com una festa, perquè deien cada cosa tan guapa i tan fora de sèrie que sortia del botador, no? I la policia tirava gas d'aquest que... i mos arribava, m'arribava en el pis, jo vivia tot allò. I em pareixia que era com una cosa interessant, sense saber cap a on podia tirar, però com una festa que obria el món d'una altra manera, perquè París pensava jo que han tingut tanta democràcia i que era tant com una cosa, el tenia una cosa com molt avançada, això em pareixia que rompia un poc de cap altres dimensions, i que m'apareixia molt, molt interessant. Fins que va durar. I després, quan s'hi va sumar ja també la classe treballadora, 10 milions d'això hi havia, també era una cosa que pareixia que acabaria tot, però cada un anava per la seva cuenta. Una cosa eren estudiants,
i els altres els treballadors, que el que volien era, com quasi sempre, no? Un sou millor, no? En canvi, els estudiants anaven més enllà de tot, en moltes dimensions. Els cartells tenien una funcionalitat molt clara, que era un missatge d'acció, un color. És a dir, en aquest moment era tan important la lluita o la filosofia que no podien, no es podien permetre que entre l'emissor i el receptor hi hagués interferències supèrflues. Per la qual cosa, fèiem una tinta, en aquest cas veiem que és aquest blau, en aquest cas és el blau més fosc, en aquest cas és el vermell. El concepte de diagonal. Sempre que en composició gràfica o en disseny gràfic que un li vulgui inocular tensió, moviment, acció, direcció, tots aquests, sempre és molt clau la diagonal. La majoria dels cartells d'aquella època, tots utilitzen tipografies que se'n diuen de palsa, per tenir lectures d'impacte visual. Una senyal de trànsit, un eslògan, un cartell. Quina curiositat té aquests cartells de palsecs? Que conviuen aquesta anatomia de tipografia palsec, però sempre amb un deix manual. Vol dir que hi ha una lletra més grossa que l'altra, veiem aquestes dues T's, que en una tipografia palsec serien exactament les mateixes, aquí no ho són. És a dir, aquesta desigualtat, aquesta desinformitat, li dona un tema molt manual, molt de budells. No? Aquí darrere hi ha una persona que ho ha fet. El maig del 68 va ser com una festa. Va ser com una festa tot aquell temps, perquè hi havia realment... per exemple, la Sorbona, quan el jazz va ocupar la Sorbona i estava... Doncs cada dia hi havia activitats. Jo me'n recordo que hi havia el Paco Ibáñez, que era un assiduo, que estava tallat tot el dia cantant, no? N'hi havia d'altres. Després hi havia, es feia com a l'edat mitjana, com una gran marmita d'una olla, i llavors feien com una sopa, no era una sopa negra, sinó una sopa amb verdures, no sé què, i donaven a la gent, i llavors era tot allò, era molt... hi havia una gran germanor. No se sentien lliures, i això era per mi com una cosa de veure... un poquet el que en els anys hem vist més això, que no és res fixo, vull dir que tot no té un camí, que diguem, això és la veritat en aquest moment, però més endavant, fins i tot els científics, aquests que han acertat certes coses tan interessants, també han hagut de canviar, vull dir que no... I això, m'agradava i me marcava com un camina. No és una lluita que genera una revolució del model de la revolució francesa o de la revolució soviètica que tenim, o de la revolució cubana, que canvien una relació de producció per unes altres. Això no és darrere. Hi ha moltes idees socialistitzants, hi ha moltes idees democràtiques, hi ha moltes coses d'aquestes, però això no és, perquè és molt espontani. És molt espontani, però molt de sector sí que ho plantegen. I realment el sistema s'alarma moltíssim. L'esclat va ser més aviat de caràcter llibertari.
El que passa és que després es van ficar els troscos, es van ficar els maoistes i els comunistes que estaven en contra, en contra, en contra, sempre després ja allà, sempre al final per apoderar-se del no sé què, i després, clar, i després s'explicaven mal. Després de l'any de París vaig anar a Mallorca. Sé que mon pare m'ha de dir, jo no hi crec gaire, però viuràs bé. I en un moment que fer-se capellà te pujava de nivell, no? És un detall, però, per exemple, no de missa amb vestits, sinó que anàvem joves i fèiem jo vestit normal i allà celebraven sense fer tota la... I això en aquell temps era un poquet així. Llegia jo el Nou Testament, la de Nadal, i jo deia, cony, jo ni conec pobres, ni estic de vores pobres, ni res. I va començar això i va dir, vull ser capellà obrer, no? Vaig néixer a Randa, que era un poblet que entre habitants i animals devien ser uns 150, no els passaven. I vaig poder entrar a Berrender i fins que m'he jubilat de Berrender a València. De cara a la teva família, de cara doncs, al que sigui, de cara a tot, tu volies tenir més autonomia i més llibertat i que te respectessin, no perquè només l'aspecte jeràrquic o perquè tu eres no sé qui i l'altre no sé què, però la fraternitat, la comunitat que hi havia, era molt important, era com, no sé, doncs com ara quan es fan quantes coses, llavors era així. Jo crec que no ens podem conformar en el que hi ha. Ara, també sabíem que no ho arreglarem del tot. És la, diguéssim, l'ocupació dels llocs públics per la gent i el poder manifestar-se i el poder parlar i els grafitis i el que sigui. Us diran, bueno, això és una cosa simbòlica, però és que els aspectes simbòlics, jo que sóc antropòloga, sé que són molt importants. A la fi som els humans som animals simbòlics. Allò va ser molt important, però avui les coordenades són diferents. El món és molt diferent, el món és global i no podem traslladar mecànicament el que va significar, perquè aquests, avui en dia, a la Xina, al sud-est asiàtic, el món musulmà, que són 1.700 milions, que no només és aquestes zones on hi ha guerra, sinó que arriben fins a Filipines, des de... pues aquests mons avui en dia tenen una presència. I llavors, el món occidental, el que passa en el món occidental, aquestes qüestions, el que va passar en aquell temps, no estan assimilades en aquestes tradicions perquè tenen altres dinàmiques. Ells no trepitjaren els carrers de París, però sí aixecaren, metafòricament, l'asfalt per descobrir la platja. Espanya, l'any 1968, era una dictadura i no hi havia llibertats. Si hi ha una paraula que els descriu és que són activistes i se senten compromesos. Vivien a un món a l'inrevés, i va costar molt capgirar-lo per agafar el camí de la democràcia i la llibertat. Avui segueixen fent camí, reflexionant i posant en dubte el sistema. Amb una dictadura, aquí on els republicans van ser vençuts, aquí on hi va haver l'exèrcit militar que era blau, i tot el que jo els dic, los azulinos, i no mos va més complicat. D'altre, volien ser una societat lliure. I per ser una societat lliure, havien de llevar-lo, que m'ho havien imposat per la força.
No ho vàrem aconseguir, ni ho hem aconseguit, desgraciadament. Antoni Serra, periodista i escriptor, és l'autor de Gràcies, no volen flors, una crònica dels anys de la clandestinitat contra el franquisme. Míriam Radé va ser violoncel·lista de la Simfònica de Balears durant 25 anys i va participar en la creació el 2013 de la plataforma Salvem l'Orquestra. Jimena Jiménez cofundà el Centre Municipal de Planificació Familiar durant el primer Ajuntament Democràtic de Palma. Felip Jaume, segueix, ara ja jubilat, sent membre d'ATAC i altres plataformes reivindicatives. Era normal, és que un conductor de tramvia, vull dir que no n'hi ha allà, en la meva època sí, un conductor d'autobús és tan important com un senyor que escriu. I un senyor que escriu és tan important com un que governa. Mi padre descubrió una carta en una maleta y descubrió que yo tenía relaciones sexuales ya. Para él, en esa época, fue una locura, un espasmo, porque además mi padre era militar. Jo m'anava molt bé als estudis de ciències, matemàtiques, física i química, però me vaig dir jo mateix que la solució d'aquests problemes del món era la part de lletres, sobretot la política. De repente, por todas las circunstancias, me vi viviendo en Londres, de au pair, trabajando para unos holandeses y cuidando a sus niñas. Entonces, cuando llegó el mayo del 68, pues bueno, como yo estaba muy sola en ese momento, pues me llegaron mucho esas cosas, ¿no? Esas historias de lo que ocurría en París. Yo era estudiante de universidad de letras en Seattle. Y yo era ya desde 64 un activista muy entregado contra la guerra en Vietnam y la política exterior de Estados Unidos, de imperialismo. Yo era de Mallorca y aleshores a nosotros nos va impressionar y nos va afectar molt lo del maig del 68, perquè nosotros ja havíem començat aquí una activitat contra la policia, bueno, contra la policia, contra l'estat franquista, i aleshores hi havia molt d'embolit. Sorties de la facultat i el primer que veies eres dos autocars plens de policies, una vintena de jeeps, llavors policies grisos, amb filera índia armats amb porres i pistoles, una trentena de cavalls i, clar, sorties en sol cul estret i te n'anaves cap a la residència i cap a que teva. La misma primavera de 68, assassinado a Martin Luther King y Bobby Kennedy, el hermano de John Kennedy, un mes antes de mayo. Entonces teníamos, y además había revueltas violentos, muy reprimido de negros en las grandes ciudades, Los Angeles, Detroit. Els nostres records, bàsicament, venen motivats per aquella detenció que hi va haver el 68, que jo vaig dar una conferència i que la policia se va aixecar, em va sorprendre i ens va començar a detenir. Les mujeres teníamos que ser vírgenes, sumisas, sometidas, esperar a casarnos. Dins cada classe vèiem que hi havia un policia vestit de paisà, un policia secreta, que allà no sé què feia, però vigilava el que deia el professor i les preguntes que feien els alumnes. Era a cada classe, eh? O sigui, hi havia un exèrcit de policies secretes vigilant els estudiants. Teníamos muchas ganas de vivir, de alegría, sentimos que éramos libres ya, había una revolución en cómo se podía vestirse, el pelo mismo, antes era para los hombres, pelo largo era como un picado o una barba y las mujeres podíamos vestir como queríamos, sin sostén, por ejemplo. Sempre havies de mostrar el carnet, quan passaves, entraves o sorties, quasi rossaves les seves armes en els colzos i un policia vestit de paisà sempre no acabava rosari d'insultar els estudiants. Clar, ja era una de les persones que no deia res, però sí n'hi havia que responien
i les porrades i l'agafaven i el s'enduen. Decidí que jo no quería ser enfermera, no quería estar a las órdenes de ningún, de nadie, y menos de un hombre médico, que era tremendo en esa época. Entonces me puse a estudiar medicina, pero es ahí cuando conocí a Leonor, cuando me empezó a contar, empezó a hablar del feminismo, que eso sí que yo no lo tenía para nada interiorizado, ¿no? España, sobretot el maig del 68, va ser una protesta contra el franquisme, demanant llibertats polítiques i els drets civils, els drets de reunió, que no en teníem, i les manifestacions no s'aturaren en el maig del 68, que eren dies que apenas hi havia classe. El 69 va continuar. La revuelta en Francia nos dio mucha ilusión porque la situación en Estados Unidos era bastante trágica, con muertes en la calle, el sufrimiento del pueblo vietnamita, que todavía a mí me emociona mucho, y muchos muertos de soldados en Estados Unidos. New York Times de mayo 10. Y estos son fotos de los carteles que las Bellas Artes hicieron y pusieron sobre todo París. Esto es última hora de domingo pasado. Esto es El País. Están hablando de que sí, qué efecto tiene 68 de hoy en día. Esto es El País, el magazine. Un fotógrafo hizo fotografías de calles o lugares en 68 y actual. 68 porque los estudiantes ocuparon las universidades y había debates políticos 24 horas. Esto también es New York Times. Se liberaron las palabras. Yo soy tan activo que cuando, y con lo mismo pensamiento que cuando yo tenía 20 años. La mujer es mucho más libre que antes. Las universidades son más democráticos. Hay más... muchas cosas han cambiado que son... Hay un movimiento ecológico que también empezó en los años 60 en Estados Unidos. Y la homosexualidad no es ilegal, no es perseguido. Muchas cosas han cambiado por el bien y va a seguir. Estoy seguro. Yo estoy seguro que la humanidad puede inventar otro sistema económico mundial, más justo y más que hace más, menos daño al medio ambiente. Avui, vist en perspectiva, podem afirmar que aquell maig francès va ser el germen dels moviments socials actuals. El feminisme, l'ecologisme, l'antibel·licisme són hereus de la revolta estudiantil del maig del 68. Avui, també el carrer és l'altaveu de reivindicacions socials, polítiques i econòmiques. Fa 50 anys tingué lloc una revolta espontània contra l'autoritarisme, les normes, els valors i les jerarquies familiars i socials. A través de l'acció directa, els estudiants qüestionaren com estava pensada i organitzada la societat d'aquell moment. Avui es parla del maig francès com un esdeveniment que va permetre la possibilitat de qüestionar-se i demanar-se
com hauria de ser el món. Quasi tothom coincideix que no va ser una revolució. No es varen sacsejar els valors en profunditat i n'hi ha que diuen que fins i tot va ser una festa. Aquell eslògan que indicava que davall l'asfalt hi havia la platja obria la possibilitat de pensar i imaginar un món millor. Seguim aquesta idea per donar veu a col·lectius i ciutadans que reflexionen contra la desigualtat, contra la precarietat, contra la violència masclista, contra el canvi climàtic. No m'agrada el sistema econòmic, no m'agrada el sistema social, no m'agrada les polítiques neoliberals, no m'agrada la hipocresia del cristià que va a missa el diumenge i que vota a la dreta en les eleccions, no m'agrada la gent que xerra i que parla d'un món solidari, un món generós i després no fa res per canviar les coses. ¿Qué podemos hacer si ni siquiera con los políticos que han votado, ni siquiera esos políticos pueden hacer nada porque todo depende de otro lado? Y tengo a veces la sensación de que todo depende de otra cosa, de otra cosa, de otra cosa, la que no se puede cambiar. Veiem que hi ha polítics que dia rere dia diuen mentides i segueixen els seus càrrecs. Això quin exemple poden donar en els infants que jo duc? Quan veuen que una persona s'està aferrant en el seu lloc de poder sense cap tipus de reflexió i que allà seguirà i mentre que tothom sap que està dient mentides. Jo com puc educar en els meus alumnes en sa sinceritat i en sos valors si realment no hi ha uns referents? És per això que dic que el sistema està podrit, però desde a dalt de tot. Con esto de que han aumentado la jubilación, que a mí me gustaría ver al presidente de España haciendo, como yo hago, 15 apartamentos diarios, que no son habitaciones, son apartamentos. Cocina, habitación, comedor, baño, con mamparas, todos son esfuerzos físicos. Entonces, nosotros queremos que se nos reconozcan esas enfermedades y que se nos reconozca una jubilación por trabajo precario. Avui en dia el Camp Batxou no pots arribar a tenir ni sostre, perquè a més a les Illes Balears ho tenim, ho veiem, no? Cada dia, amb un sou no pot pagar ni un lloguer ni te pot comprar una casa. O sigui, la figura del treballador, inclús la figura de l'autònom, del petit empresari, amb la figura que tenia un esclau, s'han apropat més que res per el tema de les condicions i del rendiment que treu cada persona de la seva feina. Si han d'arreglar les coses, ha de ser la gent del carrer, perquè els drets que no se reclamen són drets que se perden. I no poden permetre que ara després els nostres fills i els nostres nets els ho llevin tot. Això no ho poden consentir. Ara, com a joves, és un moment de canvi on hem de participar d'aquest canvi perquè, si no, se farà sense nosaltres. I, conjuntament amb la resta de la societat, que és una de les coses que ja se va fer el maig del 68, que les reivindicacions que se tenien com a estudiants pues, se van generalitzar i se va una concentració de diferents sectors socials van traslladar i van posar damunt la taula totes les seves reivindicacions pues, en aquesta línia. Si no participam activament, pues, anirem a una regressió que equivalrà a una pèrdua de res com a ciutadans. S'ha de veure des del punt del poder que han agafat les empreses multinacionals, sobretot aquests darrers 20 anys, que el mateix que els banys han vist que els anys 70 i 80
hi havia molt de banys a Espanya i molt de banys en el món. Ara tot ha quedat conglomerat amb una dotzena de banys poderosos i tots els altres depenen d'ells. En les empreses passa el mateix, que les empreses han agafat tant de poder que són les que dicten les normes. Projecte Úter és un projecte gràfic, narratiu, que vàrem fer na Tonina Matamales i jo, arrel de la llei de l'avortament, la reforma de la llei de l'avortament que volia fer el govern espanyol, l'any 2014. I clar, nosaltres vàrem començar com a recopilar històries, vam estar xerrant amb, primer amb dones que havien avortat i volien compartir les seves històries amb nosaltres, després amb metges que practiquen avortaments a la Seguretat Social, i amb aquestes històries ja van començar com a confeccionar un, com a mapes mentals i una estructura general com per fer un dibuix. I a mi m'interessa molt fer com a política des del llenguatge de l'art. Estem en un temps de revolta i cada vegada va més. El passat 8 de març, per exemple, va ser un exemple a nivell mundial de com les dones se varen organitzar perquè no estan d'acord amb el paper que ens han assignat socialment. Què passa? Que som les invisibles, les peor tratades, les més mal pagades. Al ser un grup feminitzat, pues sí nos sentimos discriminadas, perquè nos tratan que com som mujeres, pues tenemos que hacer ese trabajo como si lo hubiéramos aprendido desde la cuna. Pero a veces me parece que esa reivindicación de más media esconde lo que es el cruce de otras cosas. O sea, lo que es jodido es ser mujer sin papeles, negra, bollera y pobre. Eso es lo jodido. Y luego, que yo qué sé, como el 8 de marzo, ¿no? Que, ¡buah! Pues yo tengo mi crítica, porque coges la portada de La Pronto y dices... Esto es en lo que se convierte el 8 de marzo, ¿no? En la Leticia, en la Ana Rosa Quintana y no sé quién era la tercera. Y dices, es que esto no es feminismo. Estos son unas señoras que se están acogiendo una teoría y unas prácticas reivindicativas para hacer un descafeinado. Vaig poder pujar a cort per poder fer la imatge de com estava la plaça, perquè es veiés tot plegat. Aquest any va ser com molt espectacular la quantitat de gent de tot tipus d'edat, des de nenes petites, noies molt joves, gent de gran, tot tipus de gent. Semblava espectacular i especial fer un petit detall. Aquesta és una de les imatges que més m'agradaria comentar, perquè aquest any tot això són les periodistes de les Illes que aquest any van secundar-la d'una manera brutal. I es va notar especialment, vull dir, van haver-hi programes de ràdio que no es van fer, molts cartells que després la gent va deixar enganxats per les parets. Això eren les... A les 4 de la tarda aquesta noia deia que tancava perquè s'anava cap a la manifestació. I la del vespre, doncs, també molt espectacular. La que era molt més visible era tot avingudes, tota una part d'avingudes tallada perquè estava petat de gent. Jo crec que la gent s'ha d'empoderar encara més i ha de començar a sortir al carrer. No només ara per coses que de vegades pareixen que són fets puntuals, no? Que tothom surt al carrer perquè s'indigna i surt al carrer en aquell moment, sinó que això ha de ser una lluita contínua, que no duri només un espai de temps petit. Perquè jo entenc que les revolucions no són d'un dia, les revolucions venen de molt d'any, no? D'un recorregut de lluita, no? I arriben en el final, no? És la pressió ciutadana i som els ciutadans que són la veu del poble, que és que hem de dir el que passa.
i que s'enterin els polítics, i per fer canviar les polítiques han de ser ciutadans. Ara mateix hi ha una ruta d'exili. La gent no es queda en els seus països perquè no poden ser allà, perquè fugen de la mort. Abans una porta d'entrada cap a Europa era Grècia i ara és Itàlia. I de fet, hi ha un vaixell segrestat, que hi ha molt de mallorquins i mallorquines estan implicats, que és Open Arms, que està tancat i no li deixen fer una cosa tan vària com et salvar vides. Tota aquesta gent que es passa creuant mitja Àfrica durant un parell d'anys fins a arribar a Líbia, on són tractats com esclaus, són maltratats i abusats i ningú fa res, ninguna institució forta i amb dobbers fa res per canviar això, me genera molta ràbia, no? En el món hi ha hagut molts excessos, però tots han vengut de part dels totalitarismes i d'aquesta metàstasi de la corrupció. El 68 fou l'afant de llibertat i no l'excés de democràcia el que va remoure aquests anys. El que comença sent una reivindicació puntual dels estudiants doncs, passa a la història perquè és innovador i que sobretot aconsegueix que les seves reivindicacions aconsegueixin transcendir altres sectors de la societat, això d'estudiants i obrers units en el carrer, i aquesta reacció conjunta acaba precisament el maig del 68 amb unes eleccions a França, on precisament és una victòria contundent conservadora. Yo creo que sí, que sea reivindicativa y que sí hay que tomar la calle, pero quizás no es la forma de tomar la calle como una concentración o una manifestación, porque al final me da la sensación que se utiliza eso, porque al final quien nos ve es poca gente y al final es a través de los medios cómo se da esa visualización. Pero quien tiene el poder para poner el titular debajo de esa fotografía no somos los que estamos en lucha. Un escriptor alemany, que es diu Herbert Marcuse, va publicar l'Hombre unidimensional. Ell ja reflexa en aquesta obra que el poder s'ha apoderat de la consciència humana. Diu, aquests anys, la televisió i el mitjà de comunicació de masses s'apoderaren de l'interior de la família, que l'Hombre unidimensional no pensa, sinó que només mira la dimensió que es pot aliar al mercat. Ara estic a punt d'acabar un projecte sobre Magaluf, que seria un poc, bueno, és un projecte sobre la indústria turística. Però clar, la idea és que hi hagués com un trasfons molt humorístic darrere tot això, de com existeix una espècie de procés colonitzador, colonialista, amb tot aquest rotllo del turisme, un país més ric que Espanya, o un territori més ric que les Balears, veu que aquí hi ha un clima que allà no tenen, veu que aquí hi ha unes oportunitats de fer business o de gaudir d'un oci que allà no hi ha. I, bueno, i això ha conformat aquesta realitat estranya d'aquest enclau que tenim a Calvià, que és Magaluf, on és una espècie de lloc on tot val, però que sí que s'ha convertit en aquest símbol d'un turisme lleig, que no volem, que no sé què. Alhora és vera que és un motor econòmic, o sigui, és d'això, del que se suposa que ha viscut Mallorca tant de temps, i és això com a indústria que ens alimenta. I clar, aquí tothom diu, no, del turisme vivim, i el turisme... I en què està duent això? Que el turisme ara sigui una religió, i que si qüestiones el turisme, ves alerta, que te curarà un puro. I trobo que, no sé, totes aquestes contradiccions i coses que té allò, pues, m'interessen bastant. Gràcies a esa massificació, a ese boom turístico, lo que es la vivienda en Mallorca, s'ha ido por las nubes, la gente normal no puede alquilar. S'ha convertit en una ciutat de cara al turisme, no per la gent que viu aquí. Mano de obra nos va a faltar, porque los que venían a trabajar no encuentran para alquilar. Ya no hablo solamente de los que vienen a la hostelería a trabajar. El refuerzo de médicos, de enfermeras, de todo eso lo está padeciendo, si no hay un equilibrio. En vez de priorizar a la gent, que som els que pagam impostos, els que estan aquí sempre, i tot això s'ha pues, anat perdent, s'ha anat fent una roda que està només
una ciutat purament turística, sense tenir en compte de la gent d'aquí. I és una injustícia que se veu a tots els nivells, ja siguis feminista, ja siguis ecologista, ja siguis anticapitalista, ja siguis una padrina que passeja pel carrer. Vull dir, no és una cosa que tingui a veure amb la ideologia, es té a veure amb un abús de poder i amb persones que realment tot allò que han fet no té una transcendència real ni se veu retroalimentat pel govern. És a dir, les persones donen molt i no xerran d'impostos, xerran d'altres coses, per tenir uns representants polítics tan poc a l'altura. Para mí el feminismo es una teoría crítica, que depende de para qué te puede servir de una manera o de otra. Yo llegué a ella por dolores, que no sabía muy bien por qué me pasaba esto, qué sentido tenía, por ejemplo, que sea una violación. Es como de repente dice, no lo puedo entender, más si no lo cojo una teoría crítica feminista y entiendo por qué pasa esto. Creo que el movimiento feminista vol una millora per a totes les persones que hi ha en aquest món, a partir d'una redistribució de la feina, una redistribució de la riquesa, una redistribució de la forma d'estimar. És a dir, és un moviment transformador, però a tots els nivells. I plantejar l'economia des d'un punt de vista feminista o plantejar el treball d'un punt de vista feminista no és només una exigència real, sinó que és una necessitat de la qual tota la societat sortirà beneficiada. ¿Por qué nos hemos unido? Porque encontramos que es la única forma de dar a conocer, porque pensamos que no solo por escribirlo por el Facebook le íbamos a poder dar notoriedad a lo que estábamos padeciendo. Entonces teníamos que constituirnos en asociaciones para poder llegar a los sitios donde queremos llegar. Ahora las circunstancias te invitan a que vuelvas a movilizarte. M'agrada la col·laboració amb la gent, m'agrada la força del col·lectiu, m'agrada el suport mutu i m'agrada veure que hi ha cada vegada més gent que s'adona compte de que hem d'anar plegats per intentar canviar les coses. No? No record qui va dir això, no? Però l'important no és l'utopia, sinó el camí fins a ella. No? I jo crec que el mateix, que encara que jo pugui intuir que l'utopia no es farà possible en la meva vida, no m'imagino una altra manera de viure, no? A mi m'agrada sobretot aquest eslògan que és de maig del 68, que era que davall de la doquia estava la serena, estava la platja, no? Com aquest símil de la duresa de la societat que hi havia en aquell moment i que davall hi havia una solució, no? O inclús la cançó de l'estaca, no? Una molt nostra, no? Que aquest símil que fa, no? D'una estaca, d'algo que si tothom empeny el poden tirar en terra, no? Crec que aquesta és la base, no? de la lluita, de que si entre tots es movem, se poden aconseguir moltes coses. Jo diria que el maig del 68 no és un caramull de ruïnes, d'idees utòpiques, sinó que en el fons segueix actiu aquesta ideologia. Per tant, hem de lluitar contra l'apatia, contra aquest no hi poden fer res, contra estar paralitzats. Estem en mans dels diners. Hay que ser listos, hay que ser revolucionarios y hay que ser romper las redes y romper los tabiques o las... no sé, todo. Jo he de donar el que tinc, el que som. I som un més de tants que també donen el que són o paren donar. Va ser uns anys, una dècada, que es poder no té mal oblidar i de llavors s'ha dedicat a que no torni a passar un maig del 68. La de la Berrendé, 30 anys,
me va posar en el lloc. No decir, uy, qué horror, esto es horrible, ya no lo vamos a cambiar. No, hay que intentarlo siempre, sí, siempre. La lluita és un estat personal contra una situació injusta. I, per tant, reacciona davant de crisi. En el vaixell hi ha un crit que, independentment del país d'Àfrica on venguin, és compartit en un munt de llengües que ells tenen allà i que es diu Bossa. Bossa és com ho he aconseguit, és com victòria, és com finalment estic fent algo i he tingut èxit, no? I sempre que terminem els rescats, normalment tots plegats comencen a cridar Bossa, Bossa, Bossa. Mira, i te'l dic i se me posen els pets de gallina, no? Perquè és un crit que ve d'aquí i és global, no? No és que sigui només d'un país o d'una nacionalitat, sinó que els comparteixen tots ells i quan ens posem a cridar això, de veritat que les llàgrimes surten i que estàs allà com flotant un poc, no? Me quedaria amb aquest crit, Bossa, victòria. Els lemes del 68 denoten aquesta il·lusió que teníem. Per exemple, imaginació al poder, prohibit prohibir, siguem realistes, demanem el que és impossible. No es tractava tant de prendre el poder, era la imaginació al poder, més que prendre el poder. O sea, hay que empezar a educar a los niños y a las niñas desde cero en la igualdad. O sea, pero desde cero, ni rosas, ni amarillos, ni verdes, ni nada. O sea, ser iguales. Si la persona aconsegueix arribar en aquest punt d'estar informada, pues no ha de tenir por a res. I si no hi ha por, els altres tenen la batalla perduda. Per tant, és vèncer aquesta por i aquesta paràlisi que molta de gent té perquè té por a no perdre la feina, si això, dic això. Les mujeres tenemos que hacer mucha piña, mucho grupo, mucho equipo, porque estamos en un puesto teóricamente inferior. Entonces, los hombres tienen más poder, más suerte, porque están en ese... Y nosotras pues necesitamos apoyarnos unas en las otras. Si nos tocan a una, nos tocan a todas. I en el moviment social sorgeixen allà on hi ha problemes. Si són els jubilats, si són les dones, si són els estudiants, si són els desnonaments, si són els joves que no troben, que tenen una precarietat estructural insuportable perquè no poden sortir d'aquest cercle de la precarietat d'un treball dolent a un treball dolent i un altre treball dolent sense poder. Si és d'aquests sectors que han de sortir les demandes i el que s'han de fer és recolzar i articular-los. Si això se pot fer, se pot contrarrestar democràticament aquesta qüestió. Si no se fa, doncs, evidentment, és que acaba articulant aquesta disconformitat a l'extrema dreta, en part. Així hem vist que l'extrema dreta ha estat capaç d'organitzar zones obreres on guanyava el Partit Comunista a França, o hem vist en Trump guanyant zones obreres perquè...